Hola, bones. Em dic Denís, tinc 43 anys i fa aproximadament un mes i mig, 2 mesos, que em van diagnosticar un càncer de mama. Doncs explico quina és la meva situació. El meu tumor l'han enganxat molt al principi, afortunadament. No ben bé en el primer moment, que és una cosa que m'agradaria aprofitar aquest vídeo per recalcar. És per si algú té curiositat del que m'està passant i només ho està veient per saber una mica com estic. Us explico que vaig trobar jo un botet i al principi no em coneixia gaire i per tant no sabia si era algo important o no i he deixat passar temps perquè hi havia el Covid i tal. Vaig trobar, per sort, perquè seguia molt una doctora que era de medicina, com es diu així, com medicina preventiva o integrativa, que promou molt la salut i ell explicava com es feia aquesta autoexploració i just el primer dia que faig l'autoexploració trobo alguna cosa. I llavors pensava, no pot ser, segur que, no sé, no sé, paranoies o una impressió i no he donat massa importància per això i pensava, no sigui exagerada, espera't una mica a veure què fa, si t'incomoda. M'incomodava només quan m'havia de venir la regla i va ser amb el temps que he notat que m'ha crescut i llavors dic, vale, ara sí que hauries d'anar al metge. I quan vaig anar em van córrer molt, per sort estic molt agraïda amb tot el personal sanitari, amb la meva doctora de capçalera i tota la gent d'aquí de l'Hospital d'Olot també, que van fer les proves molt ràpid i van ser molt amables i m'han donat molt de suport. De seguida ja tenia el resultat. Va ser dur, però vaig anar tota sola a buscar el resultat. Per ser una mica tècnics, de tamany són més o menys. El més gran fa... La primera vegada que vam fer la mamografia havia sortit que el més gran tenia 2 centímetres. Però ara fent la ressonància va aparèixer que el més gran fa quasi 4 centímetres. Ja és una mica més gran. I tots els altres tenen menys de 2 centímetres. O sigui, és el punt que estic més o menys. I també havia sortit que el gangli semblaria que estava una mica afectat, que això també ens va espantar bastant. Però ara sembla ser que fent una segona mamografia per avaluar, que està bastant ben format, o sigui, es parlaven entre ells els doctors i semblava que no està encara afectat, o sigui, que encara no hem de patir. Llavors, el que passa en el meu cas, estàvem esperant que fer l'operació, mirar si ha passat el gangli sentinel·la i a partir del gangli sentinel·la se sap si he de fer quimio o no. Clar, o sigui, tot això, per explicar una mica una línia de temps, ha estat que vaig trobar que tenia un botet. Vaig anar al metge, a capçalera. Em va demanar una mamografia urgent. A la setmana següent ja estava fent la mamografia. A la mateixa mamografia veuen alguna cosa estrany. Ells tenen uns còdics depenent del tamany, forma, no sé què. Si és molt perillós ja demanen en aquell mateix moment per fer una eco. Em va demanar si volia fer la eco, vaig dir que sí, que vinga, que endavant. O sigui, vaig trigar molt per anar-hi perquè estava com, ai, vaig o no, és com, estic preparada o no. I ara que ja estava preparada, vaig dir, doncs vinga. Doncs això, mamografia, després la eco, i a la eco també ja vam veure que era molt sospitós, i ja van demanar per fer ai, ara se m'ha escapat el nom. Ai, com es diu? Espera. Una biòpsia, això. És que una altra cosa que em passa ara és que estic així com, exactament com m'heu vist. Oblidadiça, així com que m'oblido les coses, que no em venen al cap. Això va passar tot el rato. Coses que ja ho sé, m'oblido. Dic alguna bestiesa i després és com que va lent el camí de... I després dic, ai no, que volia dir això, saps? O sigui, no estic prenent facultats, però sí que... I això pot ser degut també a l'impacte aquest emocional de totes aquestes notícies tan impactants. Doncs això, biòpsia. I a la biòpsia sol trigar entre 10 i 15 dies i va molt bé que les coses segueixin el seu curs. I llavors a partir d'aquí, clar, això va passar com 2 setmanes, ja tenia tots els resultats. A la setmana següent ja m'expliquen això, no? Per exemple, què implica les operacions. I després
En el meu cas, jo ja estaria operant, si no fos perquè m'ha aparegut coses en aquest costat. Si no, jo ja estaria operada, potser. Però ara haurem d'esperar altres resultats. El bo és que és tot molt personalitzat i analitzen, hi ha com unes quantes versions de càncer, de mama, i llavors ells analitzaran si ressonen bé amb les hormones, si no... I a cada tipus de càncer tens un tractament molt personalitzat, molt fet per tu, a mida per tu, i això està molt bé perquè augmenta moltíssim les garanties d'èxit. Vale? Per sort, la meva alimentació és vegana, no menjo sucres ni industrialitzats, ni alcohol, ni tabac, ni tot això. I llavors ja cap al temps que havia passat no havia crescut massa, però tampoc és dels tumors amb allò, multiplicació més lenta, saps? Això, sobre les característiques del meu tipus de càncer, no? És un tumor que s'alimenta d'estrògens, o sigui, d'hormones, per tant és hormonal. Llavors està en aquella línia de, sembla que són luminals, que és 1 i el 2, que és... No són dels més preocupants, però també s'ha de tenir un cuidat, o sigui, s'ha de tenir en cura, tampoc és, clar, el que deia, si no fessis res, t'emportaria per davant, m'ha dit el metge l'altre dia, en plan, s'ha d'operar, en el meu cas tinc poc pit, llavors ja m'ho deia, no busquis informació per internet, per exemple, la informació que dono jo aquí és més de com jo estic, com el que m'està passant per la gent que vulgui saber, i la gent que vulgui acompanyar perquè també està en una situació, o que s'acaba de trobar, o que acaba de tenir el diagnòstic, i busca, aviam algú que també estigui passant per el mateix, doncs, si vols posar-te en contacte, vull dir, cap problema. Ara estic molt bé emocionalment, anímicament, perquè he plorat molt, ja et dic, o sigui, he passat a la primera etapa de xoc, i després he passat a la segona etapa de plorar, despedir, pensar el meu cos no serà, vaig fer moltes fotos del meu cos perquè dic que el meu cos canviarà. Després no sabia, al principi deien que potser, com que és hormonal, es controlaria amb teràpia hormonal, que és medicaments, i una mica de ràdio. I ara, com que ha aparegut a l'altre pit també, que és molt raro que passi, estem fent més testos. Jo volia esperar per fer aquest vídeo per tenir ja tota la seqüència, però s'allargarà molt i m'agradaria, per no quedar-me massa informació, doncs he fet això. Faig aquest vídeo i després, si de cas, faig un altre quan sàpiga més informació abans de l'operació, que així també ja quedeu tots informats. Clar, el vídeo està en català perquè penso que ja que m'opero i faig tot a Catalunya és el més correcte, i si algú volgués alguna informació o alguna en castellà, ja també sé parlar, vull dir, puc contestar, puc parlar en privat, qualsevol problema. No em fa res, però és això. Llavors aquest tipus de tumor no és dels més agressius, per tant això és un bon pronòstic. S'ha enganxat molt al principi, això també és molt bon pronòstic, però ja ha crescut una mica perquè també estem esperant resultats i proves, el fet de tenir els dos. El que sí és segur és que en el meu cas, cada cas és un cas, en el meu particular, per això deien que no busquin per internet informació com clínica, saps? Sinó només informació vivencial i tal. Però en el meu cas s'ha de treure tot. És una cosa que m'he de fer el càrrec, que és una amputació, amb tot, amb el mugró inclús. I ha estat el que més em va costar. Jo pensava que no em donava importància pel físic, però sí que dono i bastant, perquè m'he donat compte ara que me sabia molt greu. I la part també física, o sigui, la part afectiva, emocional, sexual, tot això sí que t'afecta. I penso que no és cap tonteria, no sé, tu tens sensacions aquí, tens sentiments, són moltes coses. I és normal que et sàpiga greu i que estiguis molt trista i que et costi superar això, saps? I llavors, per sort, he tingut amigues que són psicòlogues, una molt bona amiga, molt bona amiga, que em deia, plora, viu el sentiment quan l'hagis de viure, saps? O sigui, si estàs trista, estiguis trista. Si estàs contenta, estiguis contenta, perquè també al llarg del dia tens així altos i baixos, saps? I ara comença a sortir el sol, he anat a fer exercici, he anat a trobar-me els meus amics i em sento molt millor. I llavors, una cosa que me van dir tant la meva psicòloga com la meva amiga que és psicòloga és no fer vida com si estigués malalta.
Però bueno, com que tinc això, quan vingui l'operació, clar que estaré més així, de caiguda, no? Més de baixón. Després, quan vingui la quimio ja, perquè és això, m'han dit que en el meu cas m'ho menjaré, diguéssim, o sigui, m'emportaré el pack sencer, que és l'operació, per aquest ordre. L'operació, després la ràdio un mes, i després la quimio sembla que un any. I la quimio dura, o sigui, la que fa caure el cabell. I ja m'he fet la idea, o sigui, ja he fet el dol, he plorat, que caurà les celles, que em semblarà estrany, que no em reconeixeré potser quan em miri al mirall. Se m'havia tallat. I això, i sento que és una etapa que hauria d'anar molt cap a dins, per tant, és com que d'alguna forma la vida és molt sàvia i et dona el que necessites. I a mi el que necessitava era desprendre completament de tot el material, de tot el que identifico com a jo, tot el que m'identifica, tot el que sento que sóc jo, per viure una altra experiència més profunda de qui sóc jo realment i què he vingut a portar o què he vingut a aprendre o el que sigui. I espero que de tot això surti una miqueta més sàvia i més pacient i més resilient i tot. Llavors ara estic com contenta perquè sembla que tinc com aquesta sensació de que és per algú bo. Doncs ara resumint, ara la pròxima parada, diguéssim, no? O sigui, el pròxim pas per a mi serà fer com un tac general perquè vol mirar que no s'hagi escapat per cap lloc més del cos. I llavors és una visita amb el cirurgià. Que això no ho he explicat. Com que tinc molt poc pit, ja ho tirarem pel dret i farem una reconstrucció natural, que és una cosa de la qual estic molt contenta. Perquè representa que és una cirurgia que és molt més complicada, necessites molts metges per tu, molts cirurgians, és com una cirurgia molt cara, realment molt costosa, no? Amb molta infraestructura, amb molta tecnologia, però que a la llarga dona molt millors resultats que no pas fer implant de silicona. En teoria, quan surti de l'operació ja estaré reconstruïda i no tindré aquell xoc de veure'm amputada i amb molta confiança, molta seguretat que les coses han canviat molt, que això als anys 80 era una sentència, no? Ara no, ara és una situació molt diferent, molt desafiadora, no molt desafiant, però igualment molt bonica si tu vols mirar-ho així. Hi haurà dies millors, dies pitjors, però ara mateix només res, no ha canviat res el meu diagnòstic de fa uns dies cap aquí, però el que ha canviat és el xip realment, no? És el que hi ha, he travessat tantes dificultats, ara no vindrà d'una més, és una barrera, un límit, no? Un mur que has de saltar, que has de travessar. I ja està, saps? I agafar-ho així, i tant amb aquesta malaltia com amb qualsevol altra. I ja està, amb això crec que ja ho he dit tot el que havia d'explicar, si algú m'ho vol preguntar alguna cosa ja ho saps, però crec que explicant així també m'estalviaré d'explicar moltes vegades el mateix, perquè si a algú li interessa pot venir i mirar aquest vídeo i ja està. Molts ànims si has t'has afegit a aquesta lluita, anem a dir-ho així, però bueno, si estàs en aquest desafiu, desitjo molts ànims, molta sort. Doncs res, t'envio un petó gegant